La idea era fer una excursió curta, el Balandrau no té molta dificultat, que hagués acabat a l'hora de dinar sense problema. Aquest era el pla. Vam decidir fer la canal central del Gra de Fàjol. Era senzilla i, en principi, l'activitat havia de ser un matí. Era fer aquella baixada i deixar les coses a l'escola i marxar cap a casa. Ja era el tancament. Estem contents tots de començar una excursió amb un dia perfecte, no? Vam començar a notar una baixada molt brusca de la temperatura. Va sonar la sirena de l'estació de Vallter. No ho havia sentit mai i em va fer com una mica de calfred. De repente vam entrar una entrada d'aire molt bèstia i ens va tombar al terra i ja no va parar. Una tormenta de vent que arrossegava neu, arrossegava gel, arrossegava pedres. És com si cada segon et tiressin una pala de neu que t'arriba a 100 km/h. Vaig veure que si no feia alguna cosa allà m'hi quedava, allà em moriria. Els equips de rescat han hagut de suspendre la recerca. Els 8 muntanyencs perduts fa 48 hores a la zona del Balandrau. La causa va ser un brusc temporal de vent, anomenat Tor. Lluita, aguanta, fes el que sigui, surt d'aquí.